Hola, sóc el Jorge Lorenzo de l'Institut Alcalamot i aquest serà el primer dels vídeos que farem servir a la matèria de tecnologia industrial de primer de batxillerat per explicar com farem les classes en el tema número 6 que tracta sobre metal·lúrgia i siderúrgia. Per explicar-vos què farem durant aquests dies, us he preparat una presentació que trobareu a la pàgina principal del nostre llibre digital i aquí veureu quines tasques anirem fent i com heu d'anar seguint aquest tema. El tema és el tema número 6, que és el tema on parlarem sobre metal·lúrgia i siderúrgia. La idea d'aquest tema és canviar una miqueta la metodologia que hem anat seguint i ho farem amb una metodologia que se li diu la classe invertida o flipped classroom, que no es tracta ben bé de girar la classe, però sí de canviar una miqueta el que anem fent o hem anat fent durant aquests dies. Què fem normalment a classe? A classe normalment jo explico i vosaltres esteu atentament mirant el que jo dic o escoltant-me i prenent apunts. I clar, aquest és un rol una miqueta passiu per la vostra part, perquè aquí el que més penca al final acabo sent jo i vosaltres doncs simplement preneu apunts. Es tracta de canviar això i de que vosaltres tingueu un paper molt més actiu a la classe i de que realment vingueu a classe a treballar. A escoltar, intentarem que tot el que sigui escoltar-me, el que fèieu ara a classe, ho feu a casa. Jo us prepararé una sèrie de vídeos explicatius i vosaltres a casa mirareu aquests vídeos i a classe vindrem a fer feines, a fer tasques. Quin tipus de feines i quin tipus de tasques farem? Mireu, això ho farem en grups, formarem grups de 4 persones i tots els grups heu de fer totes les tasques que es proposin. No es tracta de que un grup faci una i un altre grup faci una altra, sinó que tots fareu totes les tasques. Cada tasca implica fer un treball de recerca, que aquest donarà resposta a unes qüestions que jo us he plantejat prèviament i alhora realitzar una sèrie d'activitats. Aquestes tasques les trobareu desenvolupades en 4 temàtiques. La primera parla sobre el procés metal·lúrgic, la segona parla sobre productes metal·lúrgics, hi ha un tercer tema que parla sobre siderúrgia i finalment treballarem el que són els metalls no fèrrics. Què heu de fer? Mireu, per cadascuna d'aquests 4 blocs, aquestes 4 tasques que jo us he proposat, heu de fer aquestes activitats. La primera és cercar informació a internet i donar resposta a totes les preguntes que jo us plantejaré i per fer-ho haureu de crear un document en Prezi, que és un editor online de presentacions, i haureu de preparar un Prezi on respongueu aquestes preguntes. La segona activitat que heu de fer és fer servir l'eina Brainscape, que ja hem treballat en alguna ocasió. Haureu de preparar 50 preguntes amb les seves respostes relacionades amb el tema, perquè ens ajudin després a poder estudiar. La tercera activitat consistirà en crear un mapa mental sobre la tasca on haureu d'intentar resumir de forma conceptual els apartats que surten amb la feina que jo us he demanat de preparar. La quarta activitat consisteix en fer un examen sobre la tasca per poder avaluar el grau de coneixement dels vostres companys o de vosaltres mateixos i que probablement farem servir també per avaluar el vostre coneixement sobre la matèria al final del tema. La cinquena activitat consisteix en fer una proposta d'un camp de treball on vosaltres considereu que podríeu aplicar aquests coneixements que heu adquirit durant aquesta tasca. Haureu de fer un petit reportatge que el podeu presentar com un vídeo o com una presentació i haureu d'investigar sobre en què consisteix aquesta professió i quin és el dia a dia d'una persona que treballa, per exemple, amb el tema siderúrgic o amb el tema metal·lúrgic, quines sortides professionals té tot això. Una altra activitat que us proposo és que inventeu una cançó que haurà de tindre alguna cosa a veure amb el que heu fet durant tota la tasca i aquesta hauria de durar com a mínim un minut. Això caldrà que ho graveu amb un vídeo, que el pengeu a YouTube
i que apareguin tots els membres del grup interpretant una part d'aquesta cançó que estarà relacionada amb el tema. I finalment haureu de fer una videopresentació en lloc de fer una exposició oral a classe on només us veuríeu jo. Doncs la idea és que vosaltres feu una videopresentació i expliqueu què és el que feu. Per fer el seguiment de la classe necessiteu portar un portàtil i podeu portar mòbil, un tablet, que cadascú porti una miqueta el material que tingui a casa, però sí que serà necessari portar el portàtil per fer el seguiment de l'activitat. I a on registrarem tot això? Com que tots teniu un portfoli digital, la idea és que el guardeu en el vostre portafoli i que allà anireu penjant les tasques que anem fent i podrem fer el seguiment des d'allà per part meva com a professor i també per poder agafar idees per part dels vostres companys que també podran accedir a aquest portfoli que tindreu. Això és tot. Espero que disfruteu molt amb aquest tema i que en pugueu aprendre el màxim possible, ja que l'objectiu fonamental de tot això és que vosaltres n'aprengueu.